Benvinguts i benvingudes a Farmacèutics TGN, l'espai, el podcast de Ràdio Ciutat de Tarragona amb el Col·legi Oficial de Farmacèutics d'aquí de Tarragona, on ja sabeu que anem descobrint diverses temàtiques que són d'interès ciutadana, una forma també de conèixer el dia a dia del col·legi, dels seus professionals i de la proximitat amb el ciutadà. Avui parlem de cronofarmacologia. Cronofarmacologia és el tema que avui parlem aquí a Farmacèutics TGN i volem conèixer de què es tracta i més detalls amb la nostra convidada. Ella és la senyora Èlia Esteve. Molt bones, benvinguda. Hola, bon dia. Membre del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Doncs posem-nos en matèria. Què és la cronofarmacologia i quina és la seva relació, el seu lligam amb la ciutadania? Doncs la cronofarmacologia podríem dir que és una de les rames de la farmacologia que estudia l'activitat dels fàrmacs en relació a un ritme biològic i a la seva finalitat, la seva aplicació en la terapèutica per establir patrons d'interacció, la seguretat d'aquests fàrmacs, l'eficàcia i l'irracional dels fàrmacs. Ritmes biològics en tenim molts, com pot ser, per exemple, el cicle sexual femení, cicles cel·lulars, el cicle son-vigília, que normalment amb el que s'estudia és amb aquest, amb el ritme circadiari. Per tant, quina és la relació, com deia, els fàrmacs amb el nostre dia a dia, amb la nostra vida? És per saber en quin moment aquest fàrmac pot actuar millor, és a dir, per saber quan ens hem de prendre aquest fàrmac. En resum, seria això, una cosa ben fàcil, com a vegades quan ens venen a la farmàcia ens diuen m'han donat aquesta nova medicació i quan me l'he de prendre, doncs perquè el pacient sàpiga per què quan li diem és al matí té una causa o és a la nit té una altra causa. Que normalment a vegades és després del dinar, del menjar del matí, del migdia i de la nit. Bé, en principi no tindria res a veure amb l'alimentació, a no ser que fos un fàrmac que s'hagués de prendre amb l'estómac ple, sinó en quant a aquest medicament en el nostre organisme podria fer millor la seva funció. Per exemple, en el cos, si ens basem en el ritme aquest circadiari, que és un ritme de les 20-24 hores, que és el ritme de son despert, doncs llavors també el nostre organisme treballa segons en aquell moment. Per exemple, hi ha fàrmacs que actuarien millor a la nit mentre estem descansant o n'hi ha que actuen millor al dematí, depenent de quin tipus de fàrmac. Perquè en el cas del menjar també influeix, igual que el beure o altres hàbits. Quin tipus de persones són les que es veuen més afectades o poden patir més? Per exemple, gent que pren més d'una medicació, llavors sàpiga exactament quan se l'ha de prendre li pugui fer més efecte. Per exemple, posem un exemple concret, una persona que ens vingués que pren un medicament pel colesterol, que normalment són unes estatines, doncs li indicaríem que aquest medicament perquè li fes l'efecte desitjat se l'hauria de prendre, per exemple, al vespre, a la nit, perquè la raó és que el colesterol, el nostre cos el fabrica a la nit. Entre les 10 de la nit i les 2 de la matinada és quan el nostre cos fabrica més el colesterol. Llavors, si ens prenem aquest medicament en aquelles hores, ens serà més efectiu. No passaria res si algú se'l pren al matí, però potser perdríem una mica d'efectivitat i si el que volem és que ens faci efecte, doncs millor, per exemple, indicar aquests medicaments a partir del vespre. Com s'estableix aquest procediment? Com va tot plegat? Perquè normalment quan ja portem directament una recepta a les farmàcies ja el metge ha indicat en quin moment ho hem de prendre. No sé si és més indicat quan s'adquireix un fàrmac de forma voluntària sense recepta o com va tot plegat? Sempre nosaltres el que fem quan ens venen amb la recepta, amb el pla de medicació, mirem si és una medicació nova, li preguntem al pacient si el metge li ha explicat com se l'ha de prendre, si li ha explicat i està correcte, li fem el recordatori perquè ell sàpiga com s'ho ha de prendre i si pel que sigui, com que portava diferents medicacions, alguna sí que li ha donat més informació i en altres no, llavors és quan nosaltres li informem. És una cosa molt habitual que la gent es deixi aconsellar en aquest sentit? Sí, perquè clar, ells volen saber quan s'han de prendre aquest fàrmac perquè els hi faci l'efecte i nosaltres és una de les nostres feines de saber explicar bé al pacient com s'ho ha de prendre i per què serveix, si té algun efecte secundari i per això estem nosaltres. Quins serien els paràmetres que nosaltres com a ciutadans i com a usuaris hauríem de tindre en compte a l'hora de prendre aquesta medicació i de seguir aquests consells? Doncs sempre saber el medicament que estem prenent per què serveix i llavors o preguntar-ho o consultar-ho al farmacèutic o al metge o també es pot llegir al prospecte. Però és important, sobretot quan tenim pacients que prenen més d'una medicació, quan se l'han de prendre, perquè a vegades el que fan és dir, mira, m'ho prenc tot el dematí i així ja me n'oblido durant el dia, però podríem tenir aquestes petites modificacions que si algú s'ho prengués més exactament quan fes l'efecte, aniria millor. Per això hi ha ara aquests estudis sobre la cronofarmacologia i és important tenir-los en compte. Que a vegades quan es prenen diversos fàrmacs a la vegada és quan es necessita aquell protector estomacal, per exemple, i també suposo que entre si també poden influir en la medicació. Sí, clar, perquè pot haver algun dels fàrmacs que si ens els prenguéssim junts podria fer que un d'ells no tingués tanta efectivitat o al contrari, en tingués més de la normal i llavors això ens pogués causar algun problema no desitjat. Per exemple, un exemple del protector estomacal, que és un medicament que es diu inhibidor de la bomba de protons, aquest medicament fa efecte durant les 24 hores. Llavors, per exemple, només cal prendre'l una vegada al dia, no caldria prendre'l dos. A vegades algú que diu, com que pren molta medicació, potser pujo dosis i me'n faig dos. No, amb un sol fa l'efecte durant 24 hores. Són aquestes petites coses, aquestes petites informacions que des de la farmàcia anem aconsellant als nostres clients quan venen perquè ho tinguin en compte. Sí que a vegades actuem una mica a ull, en aquest sentit, i és important que tinguem la recomanació dels professionals com vosaltres. Sí, clar, quan venen del metge i porten la recepta, clar, a vegades es pensa que la feina nostra simple és la dispensació, però també és la de l'atenció farmacèutica i saber-los explicar bé, i si tenen algun dubte sempre estem allí per aconsellar-los. Quins serien els fàrmacs que estan més sotmesos en aquest sentit? Doncs ja hem fet el cas aquest de les estatines, els inhibidors de protons, llavors, per exemple, també tenim alguns medicaments per les malalties cardiovasculars, per exemple, els medicaments per la pressió arterial, normalment es prenen al dematí, però tenim algunes persones amb pressió arterial, normalment la pressió arterial oscil·la durant el dia, i a la nit molta d'aquesta gent els hi pot arribar a baixar els valors un 10 o un 20%, que ja està bé, però hi ha alguna d'aquestes persones que aquests valors no els hi baixen, i llavors és important si porten receptats més de dos fàrmacs per la pressió arterial, que se'n prenen un al dematí i l'altre tarda vespre, perquè durant la nit també aquests nivells de la pressió arterial vagin baixant i no s'aixequin amb uns valors molt elevats. O, per exemple, si prenen medicaments diürètics, també millor prendre'ls pel dematí, que tenen més efectivitat durant el dematí. N'hi ha diferents, però, per exemple, aquests són els que són més habituals i molta gent està aprenent, que potser ens estan escoltant i els hi pot servir com a consell. I en aquest sentit, a partir de l'experiència, quins són potser els errors que detecteu més habituals? Doncs errors, doncs a vegades que no saben quan s'ho han de prendre, i moltes vegades que tampoc no saben per què s'ho prenen, perquè porten molta medicació, els hi van sumant i arriba un moment que han perdut una mica el control, podríem dir, i llavors els hi va bé que de tant en tant quan venen a la farmàcia els hi refresquem de què és el que està prenent, quan s'ho ha de prendre, i així tinguin... El que volem al final és que aquests medicaments facin la seva funció, la facin correctament i no hi hagi problemes de seguretat. Que alguna vegada pot donar-se que algun dels fàrmacs, alguna de la medicació no sigui efectiva, no per si, sinó perquè no es pren com s'hauria de prendre. Clar, perquè diuen, mira, com que em porto 5, me'ls prenc tots 5 al dematí i ja me n'oblido. I no, és el que deia. Existeixen diferents formes farmacèutiques de gestionar aquest tipus de medicaments, doncs, també? Sí, és a dir, vols dir, hi ha tipus amb comprimits, tipus amb sobres, i llavors, per exemple, també, ara cada cop més, el que és la biotecnologia farmacèutica està estudiant aplicar aquestes formes farmacèutiques en el que estem parlant, en quan volem que facin aquesta activitat. I estan apareixent comprimits, per exemple, bicapa, que primer... quan tu te'l prens, primer allibera una part del fàrmac i potser més tard allibera l'altra part. Com per exemple, podríem ficar d'exemple els productes que porten melatonina, que és per ajudar al son, que també a vegades van acompanyats amb plantes medicinals. Llavors primer actua un, que és el que actua més retardat, i després si en algun moment hi ha problemes de despertars nocturns, actuar l'altre. Per això hi ha diferents formes farmacèutiques depenent de com volem que actuïn en el cos. I suposo que també segons el tipus de persona és com s'adquireix, si és en càpsules, si és en sobres, si és en... Sí, això sempre, si ja ve prescrit el metge ja ho ha decidit, i després també depèn del fàrmac, si es pot haver aquestes diferents formes. Tot això és depenent dels estudis que s'han fet quan es fabriquen aquests medicaments, el que s'alliberi més ràpid i més efectiu. efectiu. Doncs ja per acabar, quin consell podríem donar a mode de resum als nostres oients seguidors? Doncs que tinguin en compte quan els hi pauten una medicació o adquireixen una medicació per què serveix i com se l'han de prendre. I si no ho saben, sempre que preguntin. Sempre és molt important aprofitar que tenim aquesta proximitat amb els professionals de les oficines de farmàcia per a totes aquelles consultes, totes aquelles dubtes que puguem tindre, resoldre-les amb ells. Doncs Èlia Esteve, membre del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, gràcies per haver-nos acompanyat en donar-nos detalls d'aquesta cronofarmacologia, segurament un concepte desconegut però que ara coneixem molt bé i que tota la gent que ens segueix pugui aprofitar aquests consells i aquestes pautes. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. A vosaltres, gràcies una vegada més per a la vostra atenció aquí a Farmacèutics TGN, a l'espai radiofònic, aquest podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Fins la propera.